Entre l'1 i el 24 de novembre, Terrassa celebra la campanya de tardor de cuina i bolets 2024, una proposta per a tot tipus de turisme que inclou la Fira del Bolet i les jornades gastronòmiques. Hi participen 17 establiments de restauració amb menús i tapes elaborats amb productes de proximitat i de temporada. Els hospitals Terrassa i Mutua Terrassa han estat guardonats amb els premis Ikvia Top 20, celebrats a Madrid, amb un total de 5 reconeixements que posen en valor la seva qualitat assistencial. Mutua és la que ha obtingut més premis, en concret 4, mentre que un ha estat per a l'Hospital del Consorci Sanitari. El grup de teatre d'Amics de les Arts estrena el divendres 1 de novembre un nou muntatge teatral. Es tracta d'Incendis, una obra escrita per l'autor libanès Wajdi Mouawad. Aquest director i actor és un dels dramaturgs amb més rellevància del panorama actual. Incendis explora temes universals com la guerra, la identitat i el perdó. Què tal? Benvinguts, bona tarda. De l'1 al 24 de novembre torna a la nostra ciutat la campanya de tardor de cuina i bolets. Com sempre, un dels principals reclams serà la Fira del Bolet, el dia 9 de novembre, al voltant del Mercat del Triomf. No faltaran tampoc les jornades gastronòmiques amb la participació de 17 establiments que oferiran menús i tapes amb productes de temporada. Entre l'1 i el 24 de novembre, Terrassa celebra la campanya de tardor de cuina i bolets 2024, una proposta per a tot tipus de turisme que inclou les 26enes jornades gastronòmiques i la 18ena Fira del Bolet. A les jornades gastronòmiques hi participen 17 establiments de restauració amb menús i tapes elaborats amb els productes de proximitat i de temporada. En l'acte de presentació, aquest dimarts a la tarda a la Casa Museu Alida de Sagrera, s'ha destacat la gastronomia com un dels atractius turístics de la ciutat. Intenta recollir l'esperit d'aquesta campanya, és a dir, la tardor, els bolets, els productes de temporada, la ciutat de Terrassa, el seu patrimoni, els mercats, el comerç de proximitat o la gastronomia. Tenim una gran gastronomia, tenim una gran capacitat perquè ens vinguin a veure tothom de Sant Cugat, de Sabadell, de Barcelona, d'on sigui, i que vinguin a la nostra ciutat. Pel que fa a la Fira del Bolet, arribarà el dia 9 de novembre al voltant del Mercat de Sant Pere, una proposta plenament consolidada amb 60 parades de bolets, propostes gastronòmiques, formatges, embotits i artesania. Per aquesta data, l'Ajuntament calcula acabar totes les obres del clavegram que afecten la zona. Jo vull una ciutat viva, que bategui, que tingui comerç, que tingui vida. I per això penso que el camí és de fer aquesta Terrassa, la ciutat de tots els barris, i hem de fer barri i hem de fer ciutat. I com les obres per assegurar el clavegram del carrer Ample o de les canonades de Taigua, i són actuacions que hauran finalitzat els seus treballs en superfície el 9 de novembre i, per tant, els carrers del barri estaran oberts i es podrà celebrar la fira amb total normalitat. I per arrodonir tota la mostra de tardor de cuina i bolets, la bodega Teca Vins torna amb la tercera edició del Tast de Vins a la Rambla Nord, davant del Museu de la Ciència i la Tècnica. Canviem de tema. Els dos hospitals de Terrassa, tant el del Consorci Sanitari com el de Mútua, han estat reconeguts per la seva qualitat assistencial. En un acte dut a terme a la capital espanyola, els dos centres assistencials han rebut fins a 5 premis Ikvia, que avaluen els patrons de bona pràctica dels hospitals amb el millor balanç de resultats en base a dades objectives. L'Hospital del Consorci Sanitari i el de Mútua Terrassa han estat guardonats en el marc de la 25a edició dels Premis Ikvia Top 20, celebrats a Madrid, amb un total de 5 premis que posen en valor la seva qualitat assistencial. Mútua és la que ha obtingut més reconeixements, en concret 4. Ho ha estat per la seva gestió en les àrees de l'aparell digestiu, pediatria, musculoesquelètic i també per la seva gestió hospitalària global. Aquesta darrera distinció és el reconeixement més preuat del certamen, ja que inclou totes les àrees assistencials del centre sanitari. Per la seva banda, el Consorci Sanitari ha estat guardonat amb el Premi Top 20 en la categoria de gestió hospitalària global i finalista en l'àrea de digestiu.
un total de 201 hospitals i centres sanitaris de tot el país, tant públics com privats, han participat a l'edició d'enguany d'aquests guardons que anualment convoca l'entitat de serveis d'informació sanitària ICVIA. Ha estat, per cert, l'edició amb més participació des de que se celebra. Els guardons avaluen els centres participants en funció de la seva mida i grau d'especialització en base a indicadors de qualitat, funcionament, eficiència i bones pràctiques. De la pàgina Política Local destaquem que el grup municipal socialista porta una proposta al ple municipal ordinari del mes d'octubre per millorar la campanya Terrassa Val Molt. El PSC vol que tots els ciutadans i totes les botigues de tots els eixos comercials puguin beneficiar-se. El PSC vol millorar la campanya Terrassa Val Molt. Les dades actuals diuen que una inversió de 400.000 euros suposen una injecció de 4 milions d'euros pel comerç de proximitat. Els socialistes, però, han detectat que els vals es venen a través de la plataforma en qüestió d'hores i es bescanvien majoritàriament en botigues del districte 1. Més concretament, 22 comerços del centre capten entre el 52 i el 59% dels vals. Per tots aquests motius, els socialistes eleven al ple de divendres 3 canvis en el funcionament de la campanya. Volen que tota la ciutadania i totes les botigues de tots els eixos comercials se'n beneficiïn. Fem tres propostes per millorar-la. La primera és dissenyar mecanismes alternatius per posar a la venda els vals de descompte. La segona, pensar en actuacions per a que aquesta activitat arribi per igual a tots els barris de la ciutat i a tots els eixos comercials. I per últim, la tercera proposta és mantenir la campanya de primavera per l'impacte positiu que té el comerç. L'equip de govern ha descartat l'edició de primavera per manca de pressupost i només es mantindrà la de Nadal. Els socialistes també proposen que l'Ajuntament commemori l'aniversari de la Constitució que va significar el pas de la dictadura a la democràcia. Com a propostes d'acord de Junta de Portaveus, els socialistes demanen un calendari dels partits d'esports federats que es disputen a la ciutat, amb especial atenció a l'esport femení, i que el debat obert de Canal Terrassa torni a ser mensual. Per cert, que en aquesta mateixa compareixença davant dels mitjans de comunicació, la portaveu del grup municipal socialista, Eva Candela, s'ha referit als recents canvis a les àrees de govern de l'Ajuntament de Terrassa. Ha dit el següent. I això doncs, ens porta a pensar que podem trobar-nos només amb paraules com ens vam trobar amb l'eslògan de la Revolució Verda, que després no ha sigut així, i ara ens podem trobar en una àrea de transició ecològica que no estigui vetllant per veritablement la transició ecològica. Una altra de les propostes que es presenta aquest divendres és la del grup municipal d'Esquerra Republicana, que demanarà la regulació dels preus dels lloguers dels locals comercials. No serà, però, l'única proposició. També demanaran la millora del finançament local. Esquerra no vol que hi hagi locals comercials tancats i buits durant tant de temps com passa al carrer Sant Pere. Divendres al ple proposaran que l'Ajuntament insti els governs espanyol i català a tirar endavant una regulació del lloguer dels locals destinats a activitat econòmica. I és que el preu del lloguer és un dels motius que en molts casos frena l'obertura de noves botigues. Els republicans també demanen que el pla director de comerç que s'està treballant incorpori un estudi detallat dels preus actuals i dels darrers 5 anys dels lloguers de locals comercials dels principals eixos comercials. Que els costos fixes s'incrementen i part d'aquests costos fixes, una molt gran part, va destinat al preu del lloguer. I els preus dels lloguers no paren de pujar. I de la mateixa manera que s'ha fet amb el limitar els lloguers en els habitatges per poder viure les persones dignament, en els lloguers s'han d'aplicar mesures per poder controlar el preu del lloguer dels locals comercials. Els republicans presenten una segona proposta per la millora del finançament local. Entre les mesures proposades, el repartiment més equitatiu dels impostos de l'Estat, flexibilitzar la gestió financera dels ens locals, un finançament singular per a Catalunya o una taula de negociació entre Estat, Generalitat i entitats municipalistes. Esquerra compara el cas de Terrassa amb el de Donosti o Vitòria, amb una ràtio molt més elevada de pressupost per habitant. Cal que es millori i que sobretot subjectivitzi amb total transparència el finançament local,
que es retorni l'autonomia local en la gestió dels ajuntaments, que es posin a l'any 2024 lleis tan desfassades com la llei reguladora de les hisendes locals i que es donin més eines als ajuntaments per poder redistribuir de manera justa i equitativa la riquesa i que es deixi de carregar a esquenes dels ajuntaments el dèficit de l'Estat. Aquest serà el primer ple després que Esquerra abandonés el govern municipal a finals de setembre. Els republicans asseguren que tindran un paper constructiu en aquesta nova etapa. Joan Herrera va manifestar públicament fa uns dies que no presentaria candidatura a les eleccions del Club Natació Terrassa. Doncs bé, aquest dimecres l'encara president en funcions de l'entitat n'ha argumentat els motius. Herrera, que només ha complert una mica més de mig mandat, ha assenyalat motius personals en la seva decisió. Se sentia amb forces per competir i diu que tenia el suport d'una part de la massa social, però per salut ha decidit esgotar aquesta etapa. El dirigent agarenc també ha fet una anàlisi de les tres candidatures que es presenten i lamenta que no s'hagi presentat una quarta liderada per socis amb un projecte diferent al dels dos expresidents, Jesús Cortés i Jordi Martín. La meva salut física i mental està per, i la de la meva família, evidentment, està per sobre de la meva aspiració a tornar a presidir el club. Crec que hi he esgotat un temps massa breu. Voldria haver continuat i haver esgotat el temps que tenia, però crec que estic content i orgullós, sobretot orgullós d'haver representat el club durant aquest temps. Jo entenia i desitjava que hagués sortit una altra candidatura que no fos de les tres, que hagués sortit una quarta candidatura en el qual hi hagués un grup de socis que pensessin diferent, que pensessin d'una altra manera diferent de modernització del club, de fer aquest club encara més gran. I crec que aquesta no s'ha donat, però això són decisions personals que respecto totalment i els hi desitjo, i evidentment a la candidatura que guanyi, els hi desitjo tota la sort per poder portar aquest gran club. El passat dissabte començava una nova temporada dels Jocs Esportius Escolars. Enguany compta amb la participació de 450 equips i més de mig miler d'alumnes esportistes. El futbol torna a liderar el nombre d'inscrits. Dissabte es va donar el tret de sortida als Jocs Esportius Escolars de la temporada 2024-2025, organitzats pel Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa. La zona esportiva municipal de Can Jofresa va ser l'escenari dels primers partits de les diferents disciplines com bàsquet, handbol, voleibol, futbol i futbol sala. Aquests esports van tenir lloc als dos pavellons, mentre que la Unió de Futbol Base Jabaquí Terrassa va acollir els primers partits de futbol. Aquest curs el Consell Esportiu té inscrits 450 equips i més de 5.100 esportistes. Un any més el futbol lidera el nombre d'equips amb 178, mentre que en la modalitat de sala les tres primeres posicions són pel bàsquet amb 87 equips, seguit del voleibol i el futbol sala amb 73 i 62 respectivament. Els Jocs Esportius Escolars no tenen un esperit competitiu i pretenen impulsar la transmissió de valors socials i l'adquisició d'hàbits saludables a través de l'esport. A més, dins el terreny de joc hi figura el tutor de joc, que s'encarrega d'explicar les normes als més petits. Si dissabte els Jocs d'equip van ser els protagonistes, diumenge es va organitzar la primera jornada del programa Esport en Família. La primera activitat va ser una excursió de senderisme a la Mola. La propera serà el 10 de novembre, amb una incursió dins el món del Quidditch, a càrrec de l'Associació de Quadbol de Catalunya i amb la participació dels Draco Dormiens Terrassa. Josep Morlans i Òscar Quiles, al volant d'un Renault 5 GT Turbo, es van proclamar guanyadors absoluts del 5è Rally Pujada a la Mata, organitzat pel Motor Atlètic Terrassa Hockey Club. La competició va tenir lloc diumenge, amb sortida des de Can Sales, i va comptar amb un recorregut de 230 km i 11 trams cronometrats.
alguns de nit per les carreteres que envolten el Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'Ubac. Durant tot el matí, el Parc de Can Sales va estar obert per poder veure de prop aquestes autèntiques joies automobilístiques. Hi van participar 34 equips en la darrera cita de la Copa Catalana Clàssics. Un aspecte destacable d'aquesta edició va ser l'àmplia presència femenina, amb 15 pilots i copilots, així com l'important nombre de joves debutants. La jornada va culminar amb el tradicional lliurament de premis i un sopar de germanor. Vaig amb sort aquí, cavallo! Deixem les rodes, canviem d'esport. El Club de Rugbi Carboners de Terrassa va organitzar dissabte al matí una nova trobada d'escoles al municipal de Les Fonts. Hi van participar 150 nois i noies d'entre 4 i 12 anys pertanyents a 5 clubs. A més dels anfitrions, hi van prendre part Sabadell RC, RC Cornellà, Unió Esportiva Sant Boiana i Rugbi Cabrera. Ja fa unes temporades que els carboners organitzen un parell de trobades d'escoles a l'any dins d'un calendari itinerant entre tots els clubs del territori. La iniciativa no té cap esperit competitiu i l'objectiu és que els infants i joves es reuneixin per practicar aquesta disciplina esportiva. Per als més petits de la casa, és el seu primer contacte amb l'ovalada. A més, l'arbitratge corria a càrrec dels jugadors i jugadores dels diferents equips dels carboners. Com no podia ser d'una altra manera, la trobada va acabar amb un tercer temps entre tots els participants. Amics de les Arts, estrena el 1 de novembre l'obra teatral Incendis de Wajdi Mouawad, una obra intensa que explora temes com la guerra, la identitat i el perdó. La història segueix a dos germans que descobreixen secrets sobre el passat de la seva mare després de la seva mort. El grup de teatre d'Amics de les Arts estrena el proper divendres 1 de novembre un nou muntatge teatral. Es tracta d'Incendis, una obra escrita per l'autor libanès Wajdi Mouawad. Aquest director i actor és un dels dramaturgs amb més rellevància del panorama actual. Incendis explora temes universals com la guerra, la identitat i el perdó. Parla de fets molt humans, no? Els efectes devastadors que pot tenir les guerres, no només les guerres, sinó el fet de voler conèixer d'on venim i per què som el que som, i després ser una persona, no sé, molt madura per poder realment suportar a vegades trobar-te amb veritats que no voldries haver conegut mai. El muntatge compta amb un repartiment encapçalat per Ernest Castanyer, Anna Masseller, Maria Miralda, Tiago Romeu i Gemma Terès, sota la direcció de Toni Garrig. La història segueix els germans Jean i Simon, qui, després de la mort de la seva mare, Nawal Marwan, descobreixen secrets del seu passat que els porten a un viatge per conèixer la veritat sobre les seves arrels i els horrors que va viure Nawal. El text de l'obra no és fàcil, perquè, a més, el personatge de la Nawal és el que parla més filosòficament. Una mica és allò que l'autor vol explicar, està en la boca de la Nawal. Llavors aquesta és una dificultat, però el text és molt bonic, està molt ben fet i això també ajuda molt a poder-lo dir bé. L'obra reflexiona sobre les devastadores conseqüències de la guerra i la necessitat de confrontar el passat per poder avançar. I és que precisament en un context com l'actual, on hi ha diversos conflictes armats molt propers, el teatre ha de servir per sacsejar consciències, segons afirma Garrig. Els assistents podran gaudir de l'espectacle amb butaques noves. A més, l'entitat ha iniciat la campanya Seu millor als amics, que permet col·laborar amb donatius a canvi de recompenses simbòliques.
El Vapor de Prodis ha acollit aquest dimarts a la tarda la primera activitat emmarcada en el Festival de Flamenc de Terrassa, que tindrà lloc fins al diumenge 27 d'octubre. La coordinadora d'entitats andaluses de Terrassa i l'Ajuntament han preparat una setmana plena d'actuacions, amb una primera espasa del flamenc, com és José Marcé, sense oblidar els grans artistes locals d'aquest gènere, com és el flamenc. Una d'aquestes primeres activitats ha estat una xerrada a càrrec de Cristina Cruces, antropòloga social, que ha parlat sobre la influència de la mujer en el flamenco. A continuació actuaven la cantautora Rocío Ruiz i el guitarrista Rubén Lorente. Tito independiente. Por otro lado, un arte en el que la mujer es fascinante y por otro, una vida en la que, sobre todo en familias gitanas... Por lo tanto, partimos de la idea de que ser mujer, ser hombre, implica muchas cosas en el flamenco y tiene muchas derivaciones en dual, porque todavía esto no era flamenco, esto era música... Amb aquestes imatges tanquem l'informatiu de Canal Terrassa. Gràcies per acompanyar-nos. Tornem demà, com sempre, a la mateixa hora. Que vagi bé, bona tarda.